Molt bé, doncs, si a la primera part d'aquest treball d'avui hem pogut entrevistar el senyor David Otero, que és president de la Fundació Mitja Marató de Terrassa, una mitja marató que aquest diumenge arriba a la seva 14a edició, en aquest segon tram del treball d'avui hem volgut convidar diverses persones que viuen la passió de córrer des de prismes diferents, però per tots ells realment és una afició molt important. Ens acompanyen el senyor Jaume Leiva, que és campió d'Espanya de mitja marató. Gràcies. Hola, per acompanyar-nos. El senyor Xavi Ferraro, que és atleta amateur i exjugador de futbol. Sí, senyor, bona nit. Gràcies per ser aquí també. La senyora Carme Ballesteros, corredora de maratons i mitges maratons. Gràcies també per acompanyar-nos. Hola, bona nit. I finalment el senyor Vicente Muñoz, entrenador de corredors, entre ells també de la Carme Ballesteros. Diríem que des de fa alguns anys existeix una veritable moda de córrer, senyor Leiva? Doncs sí, jo crec que ben bé des de fa 4 o 5 anys que el boom de l'atletisme popular va començar i anem parlant de l'experiència que hi ha de quan començàvem nosaltres a córrer ja fa uns 10, 12, 14 anys, que els que sortíem amb les malles de colors per la nit a córrer, doncs érem uns friquis, no? Tothom ens veia com los raros que sortíem a córrer, i ara és totalment el contrari. Ara podem veure segurament en moltes famílies que hi ha doncs, persones que estan corrent, amics també que surten a la pràctica del running, i tot això ha fet que estem en un moment molt dolç de l'atletisme popular. No trasllado la mateixa pregunta, senyor Ferraro. No, sí, la veritat, la meva perspectiva en el temps poder no és tan llarga com la d'ells, que porten més anys corrents, però la veritat és que jo, per exemple, fa any i mig, 2 anys que he començat a córrer així de forma habitual, però ara la veritat és que surts a córrer ja sigui un dilluns, un dimarts, un dimecres, i sempre, sempre, matí, tarda, nit, quan sigui, trobes algú corrent. Vull dir que d'alguna forma abans tu anaves pel carrer i no trobaves tanta gent corrent, o et semblava raro veure algú córrer, però ara la veritat, ja vagis per la ciutat, vagis per la muntanya, vagis per camins, vull dir, la gent sí que és veritat que s'ha aficionat bastant. Carme? Sí, estic totalment d'acord. Abans era el que deia en Jaume, que érem 4 matats que sortíem a córrer, la gent et mirava així, molt així com estranyada, i ara vas pel carrer, bueno, sobretot per allà part de Vallpradí, sembla la Rambla de Barcelona, vull dir, és impressionant. I bueno, per la muntanya, jo surto bastant per la muntanya, i sí, no veus tanta gent, però bueno, sempre et trobes amb algú o que va en bici o que va corrent, però la veritat és que de córrer la gent, però moltíssima gent. Ara has d'anar en compte que no t'atropellin amb les bicicletes, i has d'anar en compte perquè a vegades et poses els cascos, vas sol o alguna cosa, i quan et dones compte et trobes algú que et ve amb la bici i dones un ensurt. Jo precisament ahir, sense anar més lluny, jo baixava per un carrer i una noia venia per aquí, i al arribar a la cantonada ens vam xocar, corrent. Ella corrent i jo també, pum. Mai m'havia passat, porto ja molts anys, i mai m'havia topat amb una altra persona. Tot sovint la gent ens fem bons propòsits, molt lloables, sobretot quan canviem d'any, i diem, va, m'estic engreixant, m'haig de primar una mica, convé fer exercici, perquè així ho diu el metge, i moltes vegades ens hi posem d'un dia per l'altre, sense tenir massa en compte si aquell esport és prou indicat per nosaltres, si hem de prendre determinades precaucions. Tenim amb nosaltres un entrenador, que suposo que ens sabrà respondre bé aquesta pregunta. Convé que siguem cauts a l'hora de començar a córrer? Convé que consultem un especialista? Hombre, claro. Antes de empezar a correr, habrá de dirigirse a alguna persona que tenga un conocimiento amplio de la materia, porque si no, si empiezas a correr, mucha gente empieza, coge una revista, un libro, y ya se fija en un programa de entrenamiento que hay allí, pero lo que no saben es que detrás de ese programa de entrenamiento hay mucho tiempo de trabajo. La persona que ejecuta ese programa, que ejecuta ese entrenamiento, ya lleva mucho tiempo entrenando. Y viene gente sin ninguna experiencia, sin ningún bagaje deportivo, y empieza a hacer esta actividad, y claro, a los 2 o 3 meses empiezan los problemas, las lesiones graves, y entonces tienen una frustración pues total. Clar, perquè no tots els esports són indicats per a tothom. És a dir, pot haver una persona que li vagi molt bé per la seva condició física córrer, però per exemple no li vagi gens bé un altre tipus d'esport, com l'escalada, no? Estaria bé fer una avaluació de cadascú, quines condicions físiques té, i en funció d'això decidir una mica quin és l'esport que més li convé? Hombre, claro, porque, bueno, yo en mi caso concreto, yo me dedico a las carreras de semifondo y fondo.
Entonces, que son las que la gente actualmente usa como salud, que está muy bien. Pero entonces, claro, lo que tiene que hacer es dirigirse a un médico, primero que todo, y a alguien, un monitor o un entrenador, que hay en la ciudad, aquí en Terrassa, hay muchísimos y muy buenos, y entonces, a partir de ahí, con un entrenador, con un médico, y ir poco a poco progresando en la materia. El cas del senyor Leiva és força simptomàtic, de persona que va començar com a mer aficionat i que en pocs anys ha fet una evolució realment vertiginosa. Vostè comentava que té un punt de trampa a l'inici de la pràctica del running, en el sentit que, bé, que els resultats primer són molt positius, que t'engresquen molt, però que això pot ser contraproduent. Doncs també, sí, no? jo parlo com una droga bona, no?, això del running, i és que t'enganxa molt ràpid. I el que diu Vicente, si des d'un inici comences a fer bé les coses, la progressió és molt ràpida. Llavors l'autoestima d'aquesta persona puja molt ràpid. Jo ara doncs, porto un grup d'atletes populars que van començar ara fa poc a córrer, i noies també que mai havien pensat que podien fer un parell o tres de quilòmetres. Típic comentari, no, jo d'aquí a l'esquina ja me canso i me paro. I no, i si realment els hi marques una miqueta el ritme que han de portar, han de caminar, després córrer una altra vegada, doncs així sí que fas una bona progressió, i segurament en un parell o tres de mesos ja estàs preparat per córrer una cursa de 5-10 quilòmetres. El problema del boom que hi ha ara és que hi ha moltes proves a la setmana. Ara potser a Catalunya cada setmana trobem 4 o 5 proves d'atletisme en ruta o de muntanya, i si el meu veí, Pepito, pues, s'ha apuntat a la marató, que són 42 quilòmetres, que és una prova molt, molt, molt exigent, molt dura, pues hem de tenir una miqueta de cap, no? 42 quilòmetres és una distància que s'ha de fer quan ja tens una base molt bona de quilòmetres i tens una experiència fisiològica i muscular pues, important. Llavors hem de separar i hem de tenir els peus a terra i començar des de l'inici amb bona lletra. Suposo que hi anirem aprofundint al llarg del programa. En aquest àmbit, la diferència entre com es viu l'esport des del punt de vista del professional o de l'afeccionat és molt diferent, tant a nivell de condicionants, d'entrenaments, etc. Però hi ha una cosa que us uneix a tots, que és la passió per córrer. Realment, per què us agrada tant córrer? Què sentiu? Què és això que enganxa tant? Home, jo la veritat és que, per exemple, al córrer hi ha moltes variants, perquè pots córrer per la ciutat, pots córrer per la muntanya. A mi realment, quan surts a córrer, tu, doncs és una cosa on et trobes amb tu mateix, en el sentit de vas corrent, et vas cansant, veus que és sacrificat, vols arribar una miqueta més lluny, vols fer aquesta ruta, vols fer l'altra ruta, vols conèixer coses, arribes a punts on veus unes perspectives, unes vistes, vull dir, són coses que són novedoses per tu, no? Aleshores, això és el que realment t'enganxa. Ostres, i si vaig per aquí, i si faig això, i si faig l'altre, i si ara vaig una miqueta més? Són coses que en algun sentit et motiven a anar una miqueta més lluny o a fer coses diferents que abans no feies. I això és el que de mica en mica doncs, fa doncs, que vagis progressant en aquest àmbit. I la veritat és que jo en el poc temps que porto, no, puc dir que m'ha enganxat, vale? Pues perquè m'agrada i doncs perquè estic veient coses molt diferents sense haver de sortir de Terrassa. Te'n vas aquí a la Mola, te'n vas per Torre Bonica, te'n vas a la Serra de l'Obac, i la veritat és que veus coses que realment dius, ostres, però sí, soc d'aquí, porto 35 anys i no havia estat mai aquí. I ara pues, amb el tema de l'atletisme i del running, pues, les veus i dius, ostres, doncs mira que maco, i són coses que t'enganxen. Per què és addictiu això de córrer, senyora Ballesteros? Mira, jo crec que és... també vaig començar molt per equivocació, va ser quasi com un parany, però bueno, vaig començar en una festa major de Terrassa i això, i llavors em van dir, pues, has quedat molt bé, pues, per què? Vaig estar tota una setmana que no podia ni baixar les escales, perquè jo en ma vida havia corregut, era de les que pensava que això de córrer era de bojos, i bueno, llavors un amic meu em va dir, pues, escolta'm, que has quedat molt bé, i va dir, vine i fes una altra cosa, i em vaig anar enganxant, i aquí estic, però que t'enganxes perquè ara fas això, ara dius, ara ho provaré més cap allà, ara aniré allà i ho faré corrent. Vull dir, són coses, jo per exemple, potser vaig a un lloc i dic, hosti, que xulo, no? Això corrent, pujar per allà corrent, si baixar per... I ja t'ho imagines, tu ho fas a la teva manera ja, i tu muntes per poder-ho fer tu de la manera que tu et ve de gust, no?
Vull dir que sigui una cosa que la vegis que és impossible. Però a més, jo, bueno, jo quan corro, pues, és el meu moment. És el meu moment, m'evadeixo de tot una miqueta, desconnecto i gaudeixo al màxim. Sí que també t'haig de dir que quan fem entrenos específics, com les sèries que em posa aquí el senyor Vicente, que no són fàcils, sí que me'n recordo d'ell, de molta més gent, i no, tan, no hi ha tant plaer, no? Però bueno, després veus que els resultats són positius. Suposo que una de les coses més maques que et pot passar a la vida és que la teva passió esdevingui una professió i que en puguis viure. És molt difícil viure de córrer? Actualmente es muy, pero muy, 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 muy difícil. Ahora en el mundo del atletismo, que es lo que nos concierne, es que no nadie invierte en el atletismo. Y bueno, de hecho ya se ha visto el número de licencias cada año bajan, cada año hay menos atletas federados y es por eso, porque la gente no se puede dedicar a entrenar dos veces al día, seis días a la semana, más el domingo que tienes que hacer un entreno súper brutal. Entonces, claro, si quieres rendir, si quieres llegar a un nivel como está haciendo el Jaume, por ejemplo, ha tenido que sacrificar el trabajo y jugársela toda al atletismo. Y a sabiendas de que no tienes nada fijo de saldré adelante, no saldré adelante, me la estoy jugando y no sabes nada. Y ahora actualmente es muy difícil. Es muy difícil. Hace unos 20 años cuando yo llegué, pues era un poquito menos difícil. Podías sobrevivir con algún dinero que ibas ganando, porque en aquella época casi todas las carreras daban dinero, te pagaban algún fijo por ir allí y allá. Pero hoy en día es muy difícil. Home, jo crec que això de la crisi ha afectat a tot, i tot el tema de subvencions, beques, ajuts que hi havien destinats a esportistes d'èlit, a esportistes professionals i tot, doncs això la veritat és que deu haver-se notat molt, tot i que sorprèn, perquè veiem que sí que l'atletisme popular està pujant molt. I les inscripcions, ara estem veient com la mitja marató de Barcelona ja estaven en 10.000 inscripcions a un preu de 25 o 30 euros, clar, és un rendiment econòmic molt important, o la marató de Barcelona, que són 72, 80 euros amb 20.000 persones, 20.000 corredors. Llavors, hosti, què passa aquí, no? També jo crec que les organitzacions, pues, han d'ajudar els atletes d'èlits, que som els que donem espectacle en aquest esport, no? I els que som els referents de molta gent. Jo crec que no hi ha cap esport que ell, per exemple, com a popular, tingui l'ocasió de córrer amb el campió del món, que ve ara a la mitja de Granollers, la setmana que ve, el campió olímpic de marató a Londres correrà. Llavors, aquest esport et dona aquesta oportunitat, no?, de que els millors atletes puguin córrer amb gent del carrer. I això als atletes d'elit els agrada o més aviat no? A mi m'encanta, jo sí. Compartir les experiències, la meva carrera amb la gent que em dona suport i que està començant i que per ells ets un referent, això és genial. Llavors, hi ha organitzacions que sí, que ja ajuden amb els atletes, que estem amb un fix econòmic en aquestes curses, perquè realment ens valoren la nostra feina, però n'hi ha altres que, doncs, bueno, intenten aprofitar-se d'aquest boom de l'atletisme popular i només volen això, que en una cursa hi hagin 5.000 persones i els importa si està el campió d'Espanya o el campió de Catalunya. Llavors, ja que les subvencions a nivell de federació ha baixat molt, perquè no per culpa de les federacions, perquè estem en un moment de crisi molt gran i a tot arreu s'ha retallat, doncs llavors si tenim una part que és molt bona, com l'atletisme popular, pujant en rendiment econòmic, doncs intentem equilibrar, no?, aquest dèficit de federacions, compaginar-lo amb les carreres populars. Suposo que encara deu ser més irritant si comparem amb el que passa en d'altres esports on les inversions són, bueno, molt més importants, no? És només el futbol, però perquè realment és el que hi ha, és on les marques, doncs, inverteixen, no? Perquè els nens petits de 2 anys coneixen el Messi, i el Messi és el que ven. És normal, i aquí a Espanya, doncs, campions del món, campions d'Europa, el Barça el millor club del món, el Madrid també dels millors del món, doncs normal que les empreses que tenen diners, doncs, inverteixen allà. Però també és una filosofia, te'n vas a fora del país
i sí que hi ha empreses privades i públiques que aposten molt més per la natació, per l'atletisme, per esports minoritaris que tenen uns altres valors que no pas el futbol. Però bueno, jo ja parlo del futbol com un esport també més d'espectacle. I és un món a part, diguem. Clar, és un món a part. La gent li costa molt posar la tele i veure un cross. O sigui, els que ho veiem som nosaltres, que ens agrada, no? Però digue-li tu a una noia que ha començat ara amb el running que es quedi 25 minuts veient a 200 atletes córrer pel fang, no? Que tampoc... I que no n'emeten tants com partits no. de futbol. Clar, no n'hi ha. No. Vull dir, llavors... És més fàcil posar la televisió i veure un partit de futbol que no posar la televisió i veure un cross, no? Mm-hmm. Per dir-ho així. No, és que ara hi ha partits de futbol tots els bueno, dies. Bueno, no, tots els dies. D'aquest país, de l'altre ja no hi... i del de més enllà. De vull dir, això és així. Anem molt endarrerits, doncs, en aquest aspecte de l'estat espanyol, respecte d'altres països del nostre entorn, pel que fa a l'atletisme, per exemple. I a l'aposta que fan les administracions per aquest esport. Sí. Veus, l'altre dia un Twitter d'un periodista, el Nacho Romo, posava el grup d'entrenament del Salazar, és el millor atleta que hi ha, ai, el millor entrenador, que té els millors atletes del món, i veies pues, 10 atletes corrent i una fletxa amb cadascú, amb les marques que tenien, i era brutal. Dius, hòstia, n'hi ha 10 atletes dels millors del món entrenant junts amb una tecnologia de l'hòstia i amb unes ajudes del país pues, molt grans. Hòstia, a mi això m'encantaria, poder reunir els millors atletes i que entre nosaltres ens ajudem. I és tot el contrari. Jo corro aquí a Terrassa, l'altra noia està a Madrid, a la Blume, l'altra està al Car de Sant Cugat i anem pel nostre aire perquè no hi ha ajudes. Per cert, quan el podrem veure, vostè, corrent aquí a Terrassa, en una cursa... Bueno, aquest any, com a diumenge. Aquest any la llàstima és que la mitja marató a Granollers, que ja estava planificada en el meu calendari, és la setmana següent a la mitja Terrassa. A mi m'encantaria córrer aquí a la ciutat, però bueno, esperem que l'any que ve, amb l'organització, pues, podem arribar a un acord. I si no hi ha una altra prova com a objectiu molt a prop d'aquesta mitja, pues, per mi és un plaer i és un honor córrer amb la gent que sempre m'ha donat suport i m'està animant. Jo crec que quedarà molt poquet per poder córrer aquí a Terrassa. Malgrat que els entrenaments són capdals, són essencials, hi ha un component que potser no és tan protagonista, però que suposo que deu ser igualment crucial, que és el de la fortalesa mental, la fortalesa psicològica. Una persona amb molt bones condicions físiques, això potser l'entrenador ens ho podria dir, amb molt bones condicions físiques, però feble mentalment, no. Té impossible triomfar no. en aquest no. món? Sí, triomfarà un dia, un dia que le venga todo de cara, pues aquel día se saldrá. Pero por norma general, si la cabeza no está bien amoblada, primero que ya habrá algunos entrenos muy fuertes que se lo saltará, por ejemplo, porque ya le dará miedo de ir a sufrir o lo que sea. Y en el momento de competir, pues lo mismo. Si no es capaz de afrontar unos entrenos muy fuertes, pues el día de la competición pues no se siente con las armas para ir allí a competir. Y entonces ese día ya, a los primeros síntomas de sufrimiento, són els que se retiren. I aquests aspectes psicològics es poden entrenar, es poden millorar, o una persona que és pessimista no ho deixarà de ser per molt que rebi una teràpia, diguem? Hombre, yo creo que sí, que se puede mejorar. Entrenando y machacando y interiorizando. Y interiorizando que este sufrimiento me va a llevar a algo. Y si tienes un objetivo y anhelas ese objetivo, vas para adelante. Y al final lo logras. Però con mucho trabajo y mucho constancia. Yo creo que això és molt important, el tema psicològic, i amb el que fa referència al Vicente és el tema de per poder millorar algú que sigui una miqueta competitiu en si, el fet de marcar-se petits objectius als quals tu vegis de que hi vas arribant, no? De que hi vas arribant i de que, ostres, pues no és tan difícil. Però clar, això va darrere d'una capacitat de patiment, perquè o sigui, entenc que res és gratuït, vull dir, tu vols arribar allà perquè ets una persona competitiva, però això requereix un sacrifici, no? Aleshores, el tema psicològic en estar disposat a sacrificar una miqueta, vale, per anar assolint els petits objectius aquests, vull dir, però això és una cosa que t'ho dona l'estat anímic al veure que tu, ostres, doncs he fet aquesta inversió de sacrifici
i he arribat aquí, perquè si no hi arribes mai és el que anímicament, doncs d'alguna forma... Però també passa al revés, quan estàs lluitant i veus que, hòstia, en aquesta no he pogut, no? T'has d'aixecar i això és la maduresa, no? L'experiència que et dona, doncs va, a la següent intentaré canviar això i amb l'experiència em donarà que pugui millorar per arribar a una nova fita. Llavors, és sobretot el que ha dit, la constància, sortir cada dia, córrer, si fa fred, fa calor, nevi, plou... L'esperit de sacrifici. Clar, és això, no? A part ets molt competitiu, doncs, llavors pots triomfar, sobretot en la nostra disciplina, no? En el fons, que si no tens una mentalitat de patiment... Sí. Com ho viuràs, això, senyor Ballester? Costa molt, perquè primer t'ha d'agradar molt, perquè la veritat és que hi ha dies que, vamos, que no sortiries, que no t'aixecaria. Perquè jo m'he trobat dies que potser he quedat i m'he quedat sola i començo a donar voltes per casa, ara faig això, ara faig això, i al final dic surt, o un dia que plou molt i dius ui, m'espero una mica, i al final dius o surto o no surto ja, perquè, però costa molt perquè tu mateixa t'has de convèncer i t'has d'auto... Bueno, t'has de mentalitzar i t'has de forçar a sortir, perquè és que si no sortiries, molts dies no sortiries. Jo crec que aquí la clave de l'èxit és fijar el objetivo, que l'objetivo sea alcanzable, que se pueda lograr, perquè hi ha gent que, no sé, empiezan a correr, llevan 2-3 meses i ja se ponen un objetivo muy elevado, por decir, no sé, voy a bajar de hora y media en una media maratón. Pues no, a lo mejor tú estarás capacitado no para hacer hora 30, pero sí hora 35. Y entonces esta persona que estaba capacitada para hacer hora 35, con sacrificio, con entreno, un buen seguimiento, hace una hora 33. Pero como había interiorizado que quería hacer hora 30, ya está. Ya está la frustración, ¿no? Entonces yo creo que valorar y valorar muy, pero muy bien el objetivo que se quiere lograr. O sea, ¿a dónde quiero llegar? Mi objetivo, pues terminar la media maratón de Terrassa. Mi objetivo, terminar la maratón y ya está. Ser realistas, y no fijarse una meta, si lo podré conseguir o no. Yo ahora llevo un grupo de atletas que quieren hacer su primera maratón y la norma ha sido esta. Vamos a ir a disfrutar el ambiente que hay en la media maratón de Barcelona, que es impresionante. Son los últimos 10 kilómetros, que parece el Tour de Francia, que ahí vas por entre medio de la gente, que se te pone la piel de gallina, de verdad, y llegar, no nos vamos a fijar ahora que bajemos de 3 horas 30, que bajemos de 3 horas 4, de 4 horas, no, vamos a ir a disfrutar y a terminar la maratón. Clar, és que això de les victòries és molt relatiu. Clar. Potser que un quedi campió tenint unes grans condicions físiques que li ha donat la natura té un mèrit que evidentment s'ha de reconèixer, però una persona amb certes limitacions que faci un temps molt bo, encara que no quedi entre els 50 primers, encara té més mèrit, no? Sí. Això és molt difícil d'avaluar, no? La veritat és que hi ha molta gent que es pensa que... Bueno, i gent que diu, no, jo és que quan faci una marató baixaré de les 3 hores, o jo quan faci una mitja marató la vull fer en menys d'una hora 30. I per molt que tu els hi dius, és que això costa molt, és que s'ha d'entrenar molt, és que això... No, però és que jo no la faré fins que no pugui baixar de... Però clar, noies i noies, és que abans de... Per baixar d'una hora 30 has de fer primer una hora 40, una hora 35, és progressiu. I sobretot quan ja parlem de marques i uns nivells alts, has de tenir unes condicions, has de tenir unes qualitats. És com un futbolista, no arribaràs a primera perquè comencis a jugar al parc amb els peques. A veure, jo poso el meu exemple, jo feia bàsquet i feia les curses populars dels barris i ja veia que quedava entre els 5 primers dels nens i tal, i el Bartolomé Serrano, un gran atleta que tenim aquí a Terrassa, em va dir, hosti, tens la possibilitat de canviar el bàsquet per l'atletisme i segurament, si segueixes, això és molt dur, però si ho fas bé, pots arribar a guanyar alguna cosa, no? Però clar, ja venia amb unes condicions que veies que sí, que podia assolir, i perquè és un món supersacrificat i que has de saber, com ha dit ell, molt bé on has d'anar. Llavors hi ha gent que em diu, no, però clar, és que tu eres bueno i a ti no te cuesta. Clar, jo estic fent 160-180 quilòmetres a la setmana. 160 quilòmetres a la setmana. La setmana que menys són 160. Clar que em costa i pateixo molt, però possiblement tinc una capacitat de patiment
més gran que un corredor popular, no? I per això podem assolir pues, marques o resultats com els que podem arribar. Llavors, que sobretot que separi un corredor popular, que separi el que és l'atleta professional, que no es reflexi i que ara no pensi, hòstia, he de fer 160 quilòmetres, no, ni molt menys. Jo estic fent entre 10-12 sessions setmanals, això vol dir que doblem entrenament 6 dies. Bueno, ells, si poden sortir al principi 3 dies, que després pot ser 4 i van millorant i es van trobant amb millors sensacions, pues això també els donarà el seu èxit, però cadascú amb el seu objectiu. Hi ha un tema que voldria tractar, aprofitant que tenim a la Carme Ballesteros aquí, i és la presència de les dones en aquest tipus de curses. Enguany es parla que a les de Terrassa, a la Mitja Marató i a les Santi Centelles hi haurà una mica més del 20% de presència femenina. Va millorant, però encara estem lluny d'unes xifres potser més equilibrades. Sí. A què ho atribueix, això? És que hi ha molts factors a tenir en compte. Però les dones ara podem estar contentes de que hi ha bastantes més dones i, bueno, i un 20% ja són moltes. Perquè és que abans es podien comptar amb els dits de les dues mans. I bueno, clar, és que ja, potser és per lo de sempre, no? Que si les dones, que si tenim, que si la casa, que si la família, que si tot això, tenim menys temps. Sí, és veritat. I, bueno, i ens costa, bueno, jo parlo, generalitzo, no? Jo per mi no em costa perquè trec el temps de on sigui. Si ho haig de treure de dormir, ho trauria de dormir. Però clar, si tens altres coses prioritàries, la veritat és que l'últim que farà una dona serà sortir a córrer, no sigui una que estigui malalta com jo, no? De que si no surt ja es puja per les parets. Però ara, clar, jo suposo que ara, entre tot una miqueta, que si la crisi, que si està més de moda i tot això, pues, hi ha més dona corrent. Clar. Hi ha algunes qualitats amb les quals les dones excel·leixin d'una manera especial? Potser el Vicente ens ho podria dir. Potser en la tenacitat, potser en la... Bueno, yo por la experiencia que tengo de las chicas que yo he entrenado, son más disciplinadas. Más disciplinadas. Más disciplinadas y te creen más, ¿sabes? Yo si le doy un programa de entrenar a una chica, estoy completamente seguro que ella va a seguir las pautas que yo le diga, ¿sabes? Y lo hará y cumplirá con lo que esté allí estipulado. Y es eso, que las mujeres son, cuando se ponen, son más... Más perseverantes. Més desordenats. I més ordenats. Sí, volem avançar més ràpid, no? I a vegades aquest és un problema. Més impetuosos, no? I també perquè jo crec que el percentatge més gran de noies que corren és més per salut que no pas de rendiment. I al principi pues, bueno, ho fan bé per això, perquè comencen, o ja sigui per aprimar-se, per trobar-se millor, perquè la meva amiga també surt i així puc fer companyia. I després, quan ja veuen que millora, sí que donen el següent pas del rendiment. El percentatge més alt de dones ara que estan corrent poder ser a nivell amateur i a nivell popular, sí, que no pas sí. A nivell professional com la Carme. Vull dir. Sí que és veritat que ara s'ha incrementat molt el percentatge de dones que comencen a córrer, perquè si vas a qualsevol cursa ho veus, ostres, pues mira quantes noies i tal igual, però més a nivell popular que no pas a nivell professional. A nivell professional costa més trobar. L'Anna i jo ja demanem relleu fa anys. Bueno, ara aprofiten amb aquest tema. Jo els divendres començo uns entrenaments només per noies, específics per noies a Vall Paradís, que està obert a totes les noies que vulguin venir. I així, pues, a veure si podem donar una miqueta d'empenta. Ja es fa un, eh? No sí, sé si sí, sí, amb la Mitja Marató ja de Terrassa. Un, sí. I dic, hòstia, no sé si ho fèieu per les tardes o... Sí, per això dic, hòstia, pues, intentaré fer un al matí i a veure si s'animen les noies. Començarem divendres vinent i a veure si les noies que vulguin venir, pues, allà estarem. El que passa és que això, ara, abans d'acabar amb aquest tema, això que dieu de que les noies, o el que ha dit el president, de que seguim el pla d'entrenament més estrictament i ens ho agafem molt en sèrio, això és cert, perquè jo de vegades he coincidit amb gent fent sèries que em diu, ah, pues va, jo hago tres i me voy, saps? I jo li dic, però que són 15, no? I ja està, i dic, hosti, però jo no puc deixar un entrenament a la meitat, perquè és que no... És que si jo potser em deixo dues sèries, ja dic, ja no em serveix de res això, ja me'n vaig emprenyar, perquè és que no ho he fet mai, eh? Jo he estat lesionada i tot, i jo més ràpid o més a poc les he fet. Intentes fer. Sempre les faig. Són moltes hores d'entrenaments, de curses, molts patiments a vegades psicològics,
esforça molt la màquina, en algun moment han tingut l'habilitat de dir què estic fent? Té sentit tot això? Ho deixo? Cal forçar tant? Sí, jo crec que... I ells t'ho podran dir perquè hauran patit bastant més que jo, però jo en qualsevol moment que estàs... bueno, és la força mental amb la que parlàvem, no? A vegades arribes a un umbral que dius ostres, però aquí m'anava ara a començar a fer això o tirar-me una hora i pico corrent, però per favor... Però bueno, després, un cop recuperat i pares, i després de la dutxa i això, dius, ostres, pues et sents bé, et sents a gust amb tu mateix i dius, però sí que és veritat que hi arribes en aquest punt de plantejar-te moltes coses. I més ells a nivell professional, jo ja... Sí, no, i arribem, a vegades arribem a uns extrems que segurament per la salut no és bo. Estem parlant d'alt rendiment i sempre hi ha hagut un debat, no? Si l'alt rendiment en qualsevol esport és beneficiós per la salut o no. Jo crec que no. Que bueno, és un altre tema, és tema rendiment i tenim unes motivacions, uns objectius i per això sí que és salut, perquè ens cuidem, estem millor corrent que no pas en un bar bevent alcohol i fumant, però a nivell articular jo sé que quan tingui 40 anys o una miqueta més, pues, si segueixo en aquest ritme, pues no tindré les articulacions que té un atleta popular que ha fet el running com a hobby, no? Però bueno, hem de diferenciar-ho amb això. Vostè ha tingut, senyora Ballester, els moments d'aquests? Sí, molts. Sí. Gairebé de filosòfics, eh? No, jo he hagut, a veure, sobretot a les maratons, bueno, ja surts amb un altre xip, però hi ha hagut curses d'aquestes de 10 quilòmetres que quan anaves allà, ara ja no tant perquè ja vaig baixant el ritme, no? Però quan potser estava en 36-37 minuts que havia fet alguna vegada, pues, això que vas ja agònica i penses... Jo alguna vegada havia pensat, a veure si em fan caure i caic i haig de parar, de lo malament que anava, de lo que arribava a patir. Sí, sí. I vostè, senyor Vicente, tot sovint ha hagut d'animar gent que ho volia deixar, ha hagut de fer de psicòleg, allò... Bueno, claro, es que yo llevo 36 años corriendo y he quemado todas las etapas. Y entonces he ido desde pequeño, después atleta élite y ahora atleta popular. Y sé las dos vertientes. Y como atleta élite, las frustraciones son enormes. Yo, la más grande fue no haber podido ir a los Juegos Olímpicos de Barcelona, cuando lo tuve en la mano. Y por un error estúpido, muy tonto, por no haber desayunado aquel día, el día que tenía que hacer la mínima en la maratón, pues en el kilómetro 38 pues me quedé en blanco y siguió la máquina rodando sola y llegó, pero la frustración aquello fue impresionante y estuve muy, muy, muy tocado unos 6 meses a punto de abandonarlo y tal. Y tal fue el punto de frustración que fue cuando me metí al comité técnico de árbitros. Y fue que empecé a ser árbitro de fútbol también. Y actualmente, bueno, pues sigo ahí. Y a lo que iba, entonces, cuando eres atleta de élite, no conseguir los objetivos es lo peor. Es cuando te planteas las cosas y dices, he tirado tantos años de mi vida para esto y no me ha valido la pena, no sé qué. Y ahora en mi vertiente de atleta popular, disfruto de maravilla, porque yo siempre voy con mis amigos, vamos riendo, vamos comentando tal cosa, una otra, la no sé qué, y la verdad es que me la paso súper, súper, súper bien. Suposo que hem de ser conscients que tot sovint la felicitat no radica en l'assoliment d'aquell objectiu, sinó en tot el camí que hem fet per arribar-hi, no? O no arribar-hi, però disfrutar d'aquells moments, no? Sí, sí, sí. Un tema de mentalització personal, no? Això és com quan no et toca la loteria, no? Sí. Que sempre dius, bueno, mentre quedi salut, doncs sí, aquí no? sempre et queda el mateix. No és l'objectiu, però bueno, m'he passat bé entrenant i he disfrutat i mira, l'any que ve serà, no? Almenys així és com t'ho acabes plantejant des del meu punt de vista. Perquè, si no... Molt bé, doncs no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per fer-nos viure una mica més de prop quines són les seves vivències en aquest món apassionant com és el de córrer. Gràcies i fins una altra ocasió. Gràcies. I a tots vostès també, gràcies per la seva atenció.